T'adones, company, que a poc ens van posant el futur a l'esquena. T'adones, company, que ens van robant cada dia que passa. T'adones, company, que ja fa molts anys que ens amaguen la història i ens diuen que no en tenim, que la nostra és la d'ells. T'adones, amic? T'adones, company, que ara volen el futur a poc, dia a dia, nit a nit. T'adones, amic? T'adones, company, no volen arguments, usen la força. T'adones, company, que hem de sortir al carrer junts, molts, com més millor, si no volem perdre-ho tot. Per això el jovent decidim trencar les regles per canviar-ho tot. Perquè volem defensar i expressar-nos en català lliurement. Perquè som un poble de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. Perquè volem decidir el nostre futur per nosaltres mateixes i no segons els dictats de la troika. Perquè volem una economia al servei de les classes populars. Perquè volem decidir com, quan i amb qui compartim el nostre cos. Perquè volem la plena igualtat entre sexes en tots els àmbits de les nostres vides. Perquè volem treballar amb plens drets laborals i cobrant sous dignes. Perquè volem formar-nos sense ser exclosos segons el nostre nivell de renda. Perquè volem decidir el nostre futur en una terra lliure. Perquè volem defensar el medi ambient i la nostra terra de les mans de l'especulació. Perquè volem recuperar el protagonisme de les nostres vides i sabem que només organitzant-nos i lluitant tenim futur. Per això el jovent trenquem les regles per canviar-ho tot.